La volta al món a peu. Dia 16. Avui, dilluns 15 de desembre, encetem una nova setmana i aquí és on he dormit. És una nit molt càlida, sorprèn molt com és que la nit anterior ha sigut tan freda i tan humida i aquesta ha sigut tan càlida i tan seca. No ho sé. En fi, avui és més d'hora de l'habitual. Començo normalment a les 8:30 i avui són les 7:50, doncs per evitar això, no? Que vingués algú i em digués alguna cosa. Molt bé, doncs anem al poble a veure si puc menjar un croissant. Recordem que tenim un repte, que hem de menjar un croissant cada dia. Som-hi. Vale, he vingut a l'única boulangerie que sortia oberta al Google Maps i a veure aquest croissant. Tinc la cara mullada perquè acabo de rentar-me la cara. Bo. Per tractar-se d'una boulangerie tipus una cadena o una mica més industrial, trobo que està bastant bo. Encara no he pres a demanar els cafès a França. Això l'he dit cafè crem i res, tampoc és tan gran, 2,60. I el croissant 1,30 o alguna cosa així. Al final, és igual, tot està bé. No estic gastant gaire, no m'ho puc permetre. I aquí estic, òbviament, carregant, si no de què? Si no de què estaria aquí. Bon dia! Són les 10. Bé, he estat una bona estona aquí, però m'ha anat bé, és tard. He estat carregant, he tès un parell de mitjans de comunicació, a l'Experta Carreres i a Ràdio Flashback. Al matí la mare que et va parir, molt simpàtics. I he estat mirant la previsió i marcant la ruta, no? La meva ruta anava per la zona de la Llacuna, el mateix que els altres dies. Em sembla per retallar i em sembla una zona, doncs, maca, no? Però avui es preveu vent i pluja. La pluja encara, però el vent, de veritat, que la previsió de Meteo France deia ratxes de fins a 60 km/h. I dic, no. Per tant, el que faré serà anar per l'interior, que, doncs, són més quilòmetres, però, en principi, segur ja hauria d'haver menys vent. De moment aguanta, i la previsió és de pluja, però de no tempesta torrencial, sinó algo més moderat. Una altra cosa interessant és que m'ha sortit una segona llaga. Ja la notava ahir, però pensava simplement que era un punt de pressió que m'estava pressionant i ja està, però no. He mirat i tinc ferida oberta a un lloc també que no m'havia sortit mai, que és el peu esquerre, al davant. No sé, com a la sola, però davant. Un lloc estrany, no ho sé. M'he ficat espadadrap i tal, he desinfectat una mica. Ara tinc llagues als dos peus, collonut. Doncs bé, com us deia, caminant per aquí, per l'interior, em trobo el meu antic cotxe. L'altre dia us vaig dir que vaig haver de desballestar el meu cotxe perquè s'havia espatllat i perquè ja no el necessitava, evidentment. Doncs és aquest, per si algú s'ho preguntava. Era un Mercedes classe A que tenia 22 anys, Ja va complir la seva funció. Aquest veig que té un cartell que fica que el venen per peces. Petit tram de carretera i vaig per la dreta. Conscientment, sí. Mireu, no sé si es veu, hi ha un petit voral en el qual no molesto els cotxes i els cotxes no em molesten a mi. En canvi, l'altra banda, que estaven anant fa una estona, gairebé no hi havia voral. Llavors, en aquests casos, és que no ho dubteu, aneu per la dreta, sí que no. No m'agrada gens caminar per la carretera, així que m'he ficat per un costat. Anava bastant bé al costat de les vinyes, però ara l'he liat. Perquè ara estic massa a prop de les vinyes, aquest terreny és bastant merdós i... en fi. No, però ja surto, ja surto. Mira, em va superbé això. He acampat per aquí. Per aquí he acampat. Això és la ciutat que vam visitar ahir, que hi havia tant d'ambientillo. Llavors he baixat aquí, per aquí he fet el croissant i bàsicament he seguit aquesta carretera i ara em trobo aquí. I doncs he de seguir fins per aquí. No aniré tot per carretera, també em desviaré una mica pel centre, alguna via ciclista. I el dia havia d'anar per aquí. No, per aquí, perdó. Però aquí massa vent i massa història. Hauria sigut maco, però bueno, en fi.
a vegades els plans s'han d'anar canviant. Per fi, un nom de poble que recordaré molt fàcilment. Vic. Vic, aquí li dirien Vic. Bé, hi ha hagut un moment que ha fet un amago de començar a ploure, per això m'he posat això, però ha sigut res, 5 minuts i 4 gotes. Seguim. Val, fa menys de 60 segons que he gravat l'anterior vídeo i ja està que a Vic. I comença, atenció, conflicte, conflicte. Mireval, en francès, ho han tret, ho han ficat al revés, i en occità seria Miraval. M'encanta com fan això. Miraval és un poble que ha estat habitat des de sempre. Primer van venir els ibers, després els romans, els grecs i els càtars. Això era un bastió càtar, estem a les afores de Montpellier, tota aquesta zona era domini dels càtars, i l'imperi francès d'aleshores va fer les creuades contra els càtars, on van aniquilar bàsicament tot rastre d'aquesta cultura, i van erradicar l'occità quasi per complet i van canviar-lo pel francès. El poble està fortificat i encara s'hi veuen restes de les muralles, les portes d'entrada. Està bastant bé, és bastant maco. He aprofitat per anar al supermercat per comprar una mica de postres, uns iogurts i unes peres, i he dinat aquí un petit entrepà. Seguim abans que es posi a ploure. El vent no fluixa i el camí ha portat per aquí, que en realitat jo no volia venir per aquí. Aquests cavalls estan una mica esvalotats, han vingut corrents. Que macos. Doncs a veure com surto, perquè hi ha gent treballant en aquest camp. Bé, no estic fent res, només estic passant, però... Gairebé les 2, 16 quilòmetres. No és el dia que vaig més ràpid, precisament, A veure fins on arribo avui. Gravo ara perquè estic avançant per una pista de terra. És novetat. Tants dies en asfalt, i tornarà a l'asfalt, avui. Però tu, per una estona que estic en pista de terra, ho celebro i ho gravo. Toca passar per una carretera amb molt de trànsit i poquíssim voral, però és que no hi ha alternativa. S'ha de passar un riu, per tant és l'únic pont que hi ha aquí, i no tinc alternativa. Doncs res, tu. Que no m'atropellin, a veure si hi ha sort. Aconseguit! Passaven tràilers, passava tot. Per sort hi ha com una mica de retenció i no anava molt ràpid. Ara sí que plou, Sentireu malament perquè no he ficat el micròfon, però ara ha començat a ploure de veritat, Sort que no fa massa fred i es pot caminar, però, ostres, amb la carretera també, Déu-n'hi-duret, Bé, ja ha parat de ploure, ha sigut un moment intens, però ja està. Escolto la ràdio, ara, per primer cop en tot el viatge, en 16 dies. A mi em sol agradar bastant escoltar la ràdio i, doncs mira, fins ara no havia tingut la necessitat, no? El primer que escolto és que s'ha activat el plat Inuncat per alertes per inundacions al Priorat, on podrien caure més de 200 litres per metre quadrat. És a dir, podríem estar pitjor. Un altre poble fàcil en recordar-se, Lattes, la següent parada. Bueno, avui tinc l'opció de quedar-me aquí o anar fins a... Bueno, el següent poble queda una mica més lluny ja, però sí, següent poble. M'ho he de pensar. Encara són les 3 i pico. No ho sé. Per sorpresa de ningú, he decidit que aniré fins al següent poble. Aquest poble té canals, he vist i tal, però no els he gravat. Bé, són 14 quilòmetres, això vol dir que probablement arribi a les 7 menys quart, 6 i mitja, que és una mica tard. Però bueno, he vist un hostal, un hotel que està bé, crec. Actualització 14:30, queden 9 quilòmetres, fa vent, controlable de moment. Ens trobem a les afores, zona polígon d'aquesta ciutat. Bueno, té pinta que arribarem allò de les
6:30, no pateixo pel que he vist. El camí fins a la ciutat aquesta és una via ciclable com la que passo ara, per tant no he d'anar al costat de cotxes esquivant i això em deixa una mica més tranquil. Passant per a prop de l'aeroport de Montpellier, canviant de tema radicalment, hi ha molta gent que em pregunta si em tallaré el cabell i si m'afaitaré. Us ho pregunto a vosaltres. Què faig? Em tallo el cabell i m'afeito, només em tallo el cabell, només m'afeito. Al final faré que em doni la gana, però m'agradaria saber la vostra opinió. Actualització 15:30, queden uns 4 quilòmetres per arribar. Anem bé, aquí entre el canal i la carretera aquesta. Molt de trànsit, suposo que de gent que va i ve de Montpellier, perquè estem ben a prop de Montpellier. I res, tu, es va fent fosc. Suposo que al moment hauré de treure el frontal, però jo què sé. Fa una mica mandra de treure la motxilla i tal. Espero que em vegin les bicis i ja està. Per cert, ara que estic caminant per aquí, una reflexió, preocupació. Anticipo malament, ja ho sé que això no s'ha de fer, però clar, quan estigui a Itàlia, això no ho podré fer, perquè a Itàlia no hi ha aquest tipus de vies ciclistes tan bones al costat de la carretera, vull dir que hauré de caminar més per allà i... horrible. Arribat a Melgei, o no sé com es pronuncia en occità, a les afores d'aquesta ciutat, i ara fins al centre tinc una mitja hora caminant. Força quilòmetres, portem avui ja, Déu-n'hi-do. Actualització 6:30. Acabo de fer una compra a l'Intermarché. I ara sí, anem cap a l'hotel i fem resum d'aquest dia raro. Bona nit, que soni la música. La música de sempre fico la mateixa. No sé si us cansa, ja m'ho direu. De moment no rebo queixes. 39 quilòmetres. Encert, error. El temps dirà. Mira, per la tarda tot el dia he notat dolor de les ampolles. I per la tarda, no sé si és que m'he acostumat al dolor o què, i he caminat una mica millor. Però ara que m'he dutxat, ja porto una estona, és l'hora d'anar a dormir, són les 11:30, estic rebentat. Noto molt de mal. 3 ampolles ara, s'estan reproduint, s'estan multiplicant. Tinc 2 al mateix punt de la part inferior de darrere del taló. Això és que o camino raro o les sabatilles ja no ho sé. I després aquella que tinc tipus ferida oberta a dalt a l'esquerra del peu, aquesta és la que em fa mal perquè és una ferida oberta que està curant-se, llavors el cos, no sé, fa mal. Demà apuraré el check-out al màxim a les 11, o sigui, demà caminaré menys. I el tema és que, clar, avui podria haver caminat menys i haver anat a un hotel abans, i no, i he fet al revés, el de voler descansar demà. Serà un error? Doncs, com us he dit, ja ho veurem. El rècord, avui, 39 quilòmetres, com us he dit, 2 cafès, una tenda i el d'això, refrescos Cap, persones que he parlat Cap, i calés 63 euros, entre supermercats i l'hotel aquest. 3 supermercats, no, la boulangerie, supermercat i l'hotel aquest. L'hotel aquest no és barat, 48 euros, però s'ho val. S'ho val perquè està molt bé. I el dia ha sigut... A veure, podria haver sigut molt pitjor. Avui tenia tots els ingredients per haver sigut un molt mal dia. En canvi, ha sigut millor que ahir. Anèmicament, Vull dir, no ho sé. Avui ha plogut, ha fet vent, com a paisatge un 0, bueno, no, un 0 no, un 1 o un 2, perquè he passat pel poble aquell que era petit i era menys maco, però la resta, un 0. Carreteres, cotxes, al voltant de la carretera, saps? Fatal. Però, no sé si és que mentalment ja estava preparat per això, i ahir, en canvi, no estava preparat perquè em sortissin butjofes, i per això em vaig desanimar, i avui ha sigut millor. Farem una petita foguera molt ràpida, així, mira, pam, simplement per dir, hi ha un comentari, no és una pregunta, de fet, bueno, sí, farem 2 preguntes. Una pregunta que em fa tothom. Com gravo i com edito? Gravo amb el Samsung Galaxy S22 Plus, un mòbil, i tot el que tinc al mòbil ho edito amb el mateix mòbil, amb una aplicació que es diu InShot. InShot per Android. N'hi ha de millors, diuen CapCut, no ho sé. Jo faig servir aquesta i ja veieu que els vídeos surten bé, o com a mínim us agraden.
I l'altre és el tema d'aquest senyor, que no me'n recordo com es diu, que, bueno, em diu bàsicament que, ostres, no és una pregunta, em diu que el fogonet, doncs, que sort que l'has agafat, perquè no sé què, no sé quantos, ho diu el fogonet. O sigui, des de la primera setmana ja estava empenedint-me d'haver-lo agafat. L'ho diu. L'únic bo del fogonet és poder-se fer el cafè pel matí, perquè realment és molt ràpid i pum-pam, et fas el cafè. Però per la nit, per cuinar, és un desastre. Trigues i després fa molta mandra. O sigui, jo estic per la nit editant el vídeo i l'últim que tinc ganes de fer és posar-me allà a cuinar, a vigilar, no sé què. I tampoc m'aporta res, sincerament, perquè el fred me l'aporta el sac de dormir, no me l'aporta el menjar que mengi. I tampoc fa tant de fred. I el pitjor és haver de rentar la olla. Com ho odio. Perquè clar, jo l'he de rentar per la nit o pel matí següent, és igual. En qualsevol dels teus casos fa molt de fred. Perquè clar, si jo el matí següent he de fer el cafè, no puc fer el cafè bullint aigua a una olla que està amb olor de fideus. Llavors l'he de rentar bé i després m'he de rentar les mans. És un percal. És un percal i fa una mandra brutal. I no cal, realment no cal, perquè hi ha menjar, les llaunes o puré o coses així que es poden cuinar sense fogonet i estan bé. Mira, me l'estic guardant per el moment d'hivern, el moment dur, que serà el gener i el febrer, en menor mesura, però sobretot el gener allà a Itàlia, perquè digui, bueno, doncs, potser allà sí que el necessito perquè farà un fred extrem, no ho sé, no m'ho invento. Però si per mi fos, agafaria i l'empaquetaria i l'enviaria a casa. Molt bé, això és tot. Demà més? No, demà menys. Demà espero caminar una mica menys, que avui ha sigut too much. Adéu!